L'investigació de Sofia Morcillo de l'Institut Bellulla sobre l'efecte de les zones wifi a les plantes ha estat reconeguda aquest dimarts amb el Premi Maria Lluïsa Prat de Treballs de Recerca de segon de batxillerat. La seva companya de curs, Marina Humbert, s'ha endut l'accèssit en aquesta categoria, amb un estudi sobre l'adopció. Com no sabia què escollir, doncs el vaig triar perquè em sembla una cosa molt important que realment no ens n'adonem dels que podem estar els fent a les plantes i, clar, no sé, no s'havia estudiat mai i m'interessava. Anteriorment ja havia fet alguns treballs més petits sobre l'adopció i perquè jo en un futur vull estudiar psicologia, llavors vaig veure com que podria estar una miqueta relacionat aquest treball amb el que en un futur em podria dedicar, per tant, el vaig trobar interessant. Els Premis Maria Lluïsa Prat també han reconegut la feina d'aquests 4 alumnes de l'Institut Bellulla, que han passat bona part dels últims mesos investigant un tema de plena actualitat, l'efecte del sexisme a la publicitat. Per ells ha estat el premi a millor projecte de recerca de quart d'ESO. Actualment segueix havent-hi bastanta publicitat sexista, tot i que la gent se n'adona bastant, se n'adona compte, però no li dona molta importància. Llavors és un tema al qual se li ha de donar més importància perquè pot ser perjudicial per al futur de la societat. Ja fa anys que Canovelles reconeix l'esforç dels alumnes dels diversos centres del municipi amb aquests guardons que reben el nom Maria Lluïsa Prat, en homenatge a aquesta professora que va treballar per promoure l'educació pública al municipi. Un any més, la seva família ha estat present a l'acte. Per nosaltres és el reconeixement a aquests alumnes que acaben les etapes tant de primària, de secundària o escola d'adults, no? I que es fa tot el tema de premi literari o el premi de dibuix, diferents modalitats dintre del que el jurat marca. Els Premis Maria Lluïsa Prat també han reconegut diversos treballs literaris de 6è de primària, segon d'ESO i educació d'adults.